cada nit a les 9 del vespre, si l'horari ho permet, a YouTube. Relleguem els 3 milions. Patriota Català Televisió. Molt bé, avui tenim un fil molt interessant, que és aquest, d'en Marc Galimany. Molt interessant, Marc Galimany, gràcies, et vull felicitar per aquest fil. Avui faré un fil sobre la Gran Menjadora, amb 99 assessors posats a dit d'entre 3.500 i 6.000 euros. Hòstia, cobren menys que els assistents dels majordoms del Parlament, però tot i així no està malament, No podem dir que estigui pas malament, Entre 3.500 i 6.000. Mensuals bruts acumulables amb d'altres sous i amb alguns amb dedicacions nul·les. Aquí veiem la Gran Menjadora de la Diputació de Barcelona. Anem a veure aquest fil. El número 2 del fil diu: opino que els càrrecs polítics cobren poc, lligat a una limitació i control major. Però en aquest cas la Diputació de Barcelona ho compensa honrosament. Ara bé, molts ho compaginen amb l'alcaldia o regidoria i el seu ofici i apareixen per la Diputació ben poc, als plens i comissions indispensables. Retribucions de membres electes. Els membres electes de la Diputació de Barcelona que exerceixen el seu càrrec amb caràcter de dedicació exclusiva perceben les següents retribucions a raó de 14 mensualitats l'any. 14, La presidència, retribucions brutes mensuals, 7.600. Bueno, no està malament, És el president, clar. Vicepresidències, membres de la comissió executiva i presidències de grups polítics, 6.800, una mica menys. Presidències delegades d'àrea, diputat o diputada, delegada, diputat, diputada, adjunt, adjunta, diputat portaveu de grups polítics, 6.000. I el diputat portaveu adjunt de grups polítics, 4.000. Són els becaris, 4.000. Els membres que exerceixen el seu càrrec amb caràcter de dedicació parcial perceben les següents retribucions, en concepte de sou a raó de 14 mensualitats per any. El càrrec vicepresidències, membres de la comissió executiva i presidències dels grups polítics amb dedicació parcial, amb un 75% de dedicació cobren 5.100, pobre gent. Amb un 51% de la dedicació cobren 3.489, 3.500, I els que només s'hi dediquen un 25% cobren 1.710. Pobre gent, pobre gent. Després hi ha les presidències delegades d'àrea, diputats delegats, diputats adjunts, diputats portaveus de grups polítics. Si s'hi dediquen un 75% del temps cobren 4.500, si s'hi dediquen un 50% del temps cobren 3.100 i si s'hi dediquen un 25% del temps amb una jornada, deixa'm-ho calcular això, amb una jornada de 8 hores, anem a dir, mensual seria 8 per 5, serien 40 a la setmana, per 4 igual a 160, un 25% seria menys un 75%, serien 40 hores al mes, 10 hores a la setmana, això comptant que treballin 8 hores, que em sembla que les jornades són de 7. Però bueno, 10 hores a la setmana, 2 hores al dia, i vas un dia i ja fas la setmana. Molt bé. En Marc segueix. La Diputació de Barcelona publica els noms de 24 assessors tècnics i 63 assessors de grups polítics, en total 87 eventuals a dit. Cal dir que la Diputació de Barcelona ja disposa d'aproximadament 2.200 treballadors per fer totes les feines necessàries, directius, coordinadors, tècnics, etc. Clar, no tenen prou amb 2.200 treballadors perquè la Diputació tothom ho sap que és molt important, la Diputació, el que fa la Diputació, que tots ho sabem què fan a la Diputació. Diputegen, tots ho sabem, doncs 2.200 no és prou, doncs n'han fotut 100 més a dit, sense concurs. Personal eventual. Retribucions. El nombre de personal eventual que prestarà servei a la Diputació de Barcelona en aquest mandat 2019 al 23 és de 92 eventuals. Retribucions d'assessors i assessors tècnics. O sigui, hi ha assessors i assessors tècnics. Això us ho explicaré perquè igual no s'entén, no? Un assessor tècnic és un assessor assessor tècnic, que vol dir que en sap d'allò que s'ha de parlar, d'allò que es diputa. I l'assessor és, un càrrec de confiança. Amb qui ho comentaré, això? Doncs anem a jugar a golf i ho comentem una mica, no? Assessors, que són càrrecs de confiança genèrics, que pot ser el teu col·lega que et fa d'assistent i tal, i després assessors tècnics que diu, hòstia, pot ser col·lega meu, però n'ha de saber de la cosa tècnicament, no?
Llavors, tipologia, assessor tècnic de nivell 1, 6.000, que seran els que en saben bastant. El de nivell 2, tècnic, també, 5.800, 200 euros de diferència, no hi ha massa cosa. Assessor tècnic de nivell 3, 5.400, nivell tècnic de nivell 4, 5.000, assessor tècnic de nivell 5, 3.800, aquí ja hi ha una baixada considerable, el de nivell 6, 3.400, el de nivell 7, 3.100, i els pobres del nivell 8, que deuen estar en pràctiques o començant la carrera, suposo, perquè clar, si hi ha 8 nivells superiors, vol dir que aquests no en saben gens, o que estan a primer any d'universitat, 2.500. El becari, diguéssim. Llavors estan els assessors aquests que no són tècnics, que igual han estudiat una altra cosa, però tu hi confies, no? És un càrrec de confiança que dius, ai, aquí poso d'assessor sense ser tècnic, així un assessor en general. Doncs els preus són, jo els veig molt similars, o sigui, un assessor de nivell 1 cobra exactament el mateix que un assessor tècnic de nivell 1, per tant, l'assessor que no és tècnic, o sigui, que no en sap de la cosa que se suposa que diputa, cobra el mateix que si fos un expert. I bueno, i l'escalat de preus són exactament els mateixos. També pots posar un assessor becari que sigui, doncs no sé, la teva tieta o alguna cosa així, que no en sàpiga res de la cosa que diputeu o que feu diputar. Molt bé, uns salaris molt... i 14 mensualitats, o sigui, no cobres 6.000 al mes, cobres 6.000 al mes 14 mesos, o 14 vegades. 4. Diríem que la capacitació dels sous d'aquest personal directiu hauria de cobrir gairebé totes les necessitats de la DIVA, mireu sous, i seria lògic contractar empreses externes adjudicant assessoraments puntuals. 87 assessors o 87 menjadores. Continua. Aquesta imatge, a veure si la podem veure bé. Coordinadora general. Ai, clar, perquè algú haurà de coordinar els assessors i dir-los, va, tu col·loca't aquí, va, coordinem-nos. El nivell alt, sou 1.170, destí, complement de destí 1.000 més, factor base 3.600, bueno, retribució total de la coordinadora general d'assessors són 115.000. Molt bé, i tot això té un factor base, té un complement de destí, té un sou, té una jornada ampliada, factor de dedicació exclusiva, o sigui que més o menys 115.000, Molt bé. Això la coordinadora general, coordinador o coordinadora general. Després hi ha la coordinadora d'àrea, perquè clar, diguéssim, jo sóc el coordinador general i tinc coordinadors d'àrea, cada àrea té un coordinador, i jo sóc el coordinador dels coordinadors, que cobra cada coordinador d'àrea, doncs cobra 100.000, que són 7.200 en lloc de 8.300 al mes, i 14 pagues. I després hi ha coordinador de matèria, director del gabinet de la... coordinador de matèria, que això ja és el coordinador dels tècnics, saps? Hi ha els coordinadors, que són com metges generals que no són especialistes. Després hi ha els coordinadors d'àrees específiques que tampoc són especialistes, només coordinen els especialistes. I llavors ja per sota dels coordinadors hi ha els coordinadors de matèries, que ja se suposa que ja han de saber una mica de què va, no? Aquests 6.700 només, clar, perquè com que aquests saben de què va la cosa, doncs han de cobrar una mica menys. Bueno, 93.000 a l'any no està malament, I després hi ha el director del gabinet de presidència, que aquest, clar, és un director del gabinet de presidència, o sigui, el que dirigeix el gabinet de la presidència. Això no us ho sé explicar, perdoneu. Hi ha coses a les que no arribo, no sé. Molt bé, doncs, uns sous molt modestos, molt d'això, molt ajustadets, En Marc Galimany segueix, anem a veure qui són aquests assessors i què cobra cadascú. Comencem pels tècnics, que ens costen 1.630.000 l'any. Potser en coneixeu algun. Jo sí, podeu fer aportacions interessants, al cap i a la fi són els nostres diners. Aquí hi ha noms i cognoms. Mira, tampoc entraré en els noms concretament, perquè, potser alguns en coneixeu, però, perdó, m'ha anat. Disculpeu. La fotografia és aquesta. Anem a intentar-ho veure així en petit, Aquí hi ha un assessor tècnic d'àrea d'innovació, governs locals i cohesió territorial. Que això és una mica raro, perquè dius, o sigui, ets assessor tècnic de l'àrea d'innovació, de governs locals i de cohesió territorial. Què tindrà a veure la innovació
amb els governs locals i la cohesió territorial. Doncs 5.000. Hi ha aquí els noms, hi ha aquí els noms, el Javier de Careda i Perxas, és aquest. Després hi ha un assessor tècnic de l'àrea d'educació, esports i joventuts, que només, pobre, cobra 3.800. A veure si hi ha algun detall més aquí, deixa'm-ho veure. No, ho veurem en tancat perquè veig que... és una mica més difícil. Després tenim un assessor tècnic de l'àrea d'educació, esports i joventut. Home, però si en tenim un... doncs en tenim dos, mira. En Juan José no sé què i l'Antonio no sé què. Hi ha dos assessors tècnics de l'àrea d'educació, esports i joventut, que cobren cada un 3.800. Després tenim un assessor tècnic de l'àrea d'innovació, governs locals i cohesió territorial. Home, si ja en tenim un, no? Que és el Javier, doncs en tenim un altre, que també cobra 5.000 euros. Després tenim un assessor tècnic responsable de relació amb mitjans de comunicació, clar, la Diputació, que els veiem tot el dia comunicant-se, 5.800. Tenim un assessor tècnic de l'àrea de presidència, això és important, assessor tècnic, 3.800, pobret, això és un becari. Assessora tècnica de l'àrea de presidència, però si ja en tenim un d'assessor tècnic de l'àrea de presidència, i aquest per què cobra 5.000 i l'altre cobra 3.800? El Cisco cobra molt menys que l'Anna. Per què deu ser això? No ho sabem. Coses de la Diputació. Assessor tècnic de l'àrea de presidència, un altre, i aquest cobra com l'Anna, el David, cobra com l'Anna, i en canvi en Cisco, pobre, només cobra 3.800. Molt bé. Assessora tècnica de l'àrea d'innovació, governs locals i cohesió territorial, un altre, però si ja en teníem dos d'aquests, i aquesta, la Teresa Maria, cobra 5.000. Aquí tenim un altre assessor tècnic de l'àrea de presidència que cobra 5.800, aquest cobra més que els altres, que només cobren 5.000. Assessor tècnic de l'àrea de cohesió social, ciutadania i benestar, 3.800. El benestar de la ciutadania. Assessora tècnica de l'àrea de cultura, 5.400, la Mònica Pardo, Montornès. Assessorial de l'àrea de cultura. Assessor tècnic de l'àrea de presidència, un altre, que aquest també cobra 5.000, assessor tècnic de l'àrea de presidència, 3.800. En Miquel, que cobra menys. Assessor tècnic de l'àrea de recursos humans, hisenda i serveis interns, 5.000. Assessor tècnic de l'àrea de recursos humans, d'hisenda i serveis interns, 3.800. Home, perquè el Joaquim aquí... com estudistes! No! És el Joaquim el que cobra menys. Assessora tècnica de l'àrea de cultura, 5.400. N'hi ha dos d'assessors de l'àrea de cultura que cobren el mateix, de l'àrea de cultura? Sí, 5.400. Per ser assessor de cultura, 5.400. Assessora tècnica d'àrea, infraestructures i espais naturals, 3.800. Assessora tècnica d'àrea d'innovació, governs locals, un altre. I aquest cobra 5.400, com els de més, menys un que cobra menys. Jo, aquest càrrec, que és assessor tècnic d'innovació, governs locals i cohesió territorial, aquí n'hi ha 1, 2, 3, i crec que ja en portàvem 3 o 4. I sí, tots cobren un una mica més, 5.400 i un 5.000 només. Després hi ha un assessor tècnic de l'àrea de medi ambient, 5.000, assessor tècnic de l'àrea d'infraestructures i espais naturals, 6.000, que d'aquests ja n'hi ha, n'hi ha algun més, però aquest és el que cobra més, que és la Montserrat. I l'assessor tècnic d'àrea d'infraestructures i espais naturals, 5.000. Molt bé. Que són 116.000 mensuals. Molt bé. Bec de Careda i Perxas Javier es va presentar a Barcelona per Junts per Catalunya, assessor polític i de comunicació per a institucions i estratègies de marca i comunicació freelance. Vinculat a una empresa anomenada CDC Casa de la Comunicació, és dels que té bon currículum, cal dir. Càceres nebot, Juan José, de l'òrbita de Podem Catalunya, col·labora a la UB, Departament d'Antropologia. Molt vinculat amb el que és diputar en general. Carmona López Antonio, del PSC, Santa Coloma de Gramenet, quart tinent d'alcalde, també és conseller a l'àrea metropolitana de Barcelona, president de l'agrupació local del PSC i membre del Consell Nacional, política 100%. Però ens apareix com a tècnic. Ells deuen saber què fan. Caseres Vives, Susagna, del PDeCAT. Tenim tuits contra Laura Borràs, enteneu coses? Ada Colau la va nomenar personal eventual el 2018 cap de departament i codi, aquí hi ha el codi tot com a diputera, Oi, que sembla que diguis una altra cosa. 10. Casinos Comas, Francisco Javier, òrbita del PSC, director de comunicació de l'Ajuntament d'Hospitalet, va treballar al periòdico. Molt bé, molt útil per diputar. De la Cruz Muñoz, Cisco, aquest ja l'havíem dit, aquest és un crac del PSC de Sant Cugat de Ses Garrigues. Va muntar un grup de la CUP al poble per dividir el vot opositor, però va perdre el govern el 2019.
Endolla gent i compra voluntats. Manipulador, m'hi jugo un braç que la diva hi va ben poc. Home, clar, si està el PSC de Sant Cugat, de Ses Garrigues, a la vegada que munta un grup de la CUP per dividir el vot opositor i es dedica a endollar gent, home, a la diva hi ha de poder passar poc temps a tenir. Del Frago Vares, Anna, típic exemple de seguir agafat a la mamella. Va ser diputada de la diva fins al 19 i l'han traspassat de menjadora per la porta del darrere. N'hi ha més casos, 5.000 al mes. Pobre, si n'hi ha que cobren 7 i 8.000. Si els majordoms del Parlament cobren més que aquesta, home, pobra noia. Donaire Domínguez, David. Un altre cas típic. Es sospita que en realitat treballen pel partit, però cobren dels nostres impostos. Secretari de xarxes socials del PSC. I del Barto del Barça, home! Poca cosa fora del PSC. 5.000. 5.000. Mentre treballa per al Barça i porta les xarxes socials del PSC, la diva li dona 5.000. Fandos Paya, Teresa Maria, Convergència i Unió, en un altre cas que va ser diputada a la diva fins al 19 i l'han traspassat a la menjadora per la porta del darrere en relació amb Barcelona de Serveis Municipals S.A. Colaus Connection, 5.000, mentre fa coses amb la Colau i fa altres coses, 5.000 de la Diputació, com els bàsics, no? No els fotré tots, diu, però alguns altres interessants. Un altre etern crac, Foguer Moya, Antoni, regidor del PSC de l'Ajuntament de Santa Coloma del 87 al 2015, president de la diva entre 2008 i 2011, i ara té menjadora per la porta del darrere, el que més, 5.800. No, n'hi havia que cobraven més, Marc? Però bueno, gràcies pel fil, gràcies per la documentació, té molt de valor. Seguiu tots a M. Galimany B alta, Marc Galimany. No, la que més tordera, Bigues, Montserrat, PDeCAT, 6.090 al mes, Des de setembre del 2011 és gerent de la Fundació Privada per a la Prevenció de Riscos Laborals de l'Associació Catalana de Municipis. Bé, m'he cansat, ja en faré més. Hi ha nepotisme també entre els assessors a partits polítics. Sagales Borràs, Ignasi, parella de Jordi Ballart, alcalde de Terrassa, 5.000. L'Ignasi i en Jordi deuen viure en una habitació compartida amb altres immigrants magrebins allà al Born, segur. Però clar, amb 5.000 al mes, on vas, home? Aquest és dels 63 assessors a partits polítics, aquí la llista. Jo crec que s'hi poden reunir amb un cada setmana. En poc més d'un any ho tenen fet. N'hi ha 4 que se'n donen vergonya de la bicoca i tenen ara bé d'assistir als plens. Ens costa 3,5 milions cada any. Bueno, aquests són els assessors que dèiem que no són tècnics, que simplement són assessors, no? Com si tu, imagina't que ara el Fonguet a mi em posés d'assessor i em digués, em queda bé la tofa? I jo li digués, escolta, tinc un amic que és estilista que et farà una tofa millor que la de l'Illa, nano. Ja podràs fer rastes i tot, i jo posaria un piercing aquí al nas, i bueno, i anem a otro gin tònic. Bueno, mira, aquí hi ha una llista, està tota la llista. Dels que cobren més tenim Blanco Uzquiano Coldo, de Ciudadanos, clar, regidor de l'Ajuntament de Barcelona i conseller de l'àrea metropolitana entre 2016 i 2019. Tachan! Es reenganxa la menjadora. És molt típic compensar polítics que han perdut el càrrec en un altre lloc. Clar, pobre nano, ha estat treballant per a Ciudadanos por los problemas reales de la gente i un cop ja no hi ha Ciudadanos, pues fota-la a la Diputació, que aquest noi té pinta de diputar bé. Cibis Balasc Josep M, d'Esquerra, regidor d'Esquerra a l'Ajuntament de Sabadell del 99 al 2007, 20 anys de res. El sindicat de la diva va registrar a l'oficina antifrau un escrit de denúncia per 8 nomenaments interins per via de màxima urgència que es van realitzar a la diva el mes d'agost del 2011. Un era Cibis. Això dels anomenaments interins de màxima urgència vol dir que et saltes al protocol. O sigui, poden fer-ho si volen, és dir, és molt urgent, necessitem aquest assessor. I llavors no fas concurs ni fas res, simplement el nomenes a dit perquè és urgència. És que necessito l'assessor, tu. No sé si me combina el traje con la tofa. Corrons Mellado, Tània, de Barcelona en Comú, Colaus Connection, responsable de finances del partit de la Colau, aquí 5.000. Cal dir que crec tenen els sous limitats per norma del partit. Entenc que el que sobra va al partit, una manera d'autofinançar-se. No? Et dono 6.000 i me'n quedo 1.000 pel partit, i així, i clar, l'altre dirà, segui! Fernández Saltiveri, l'Alberto Fernández del PP, ha exercit diversos càrrecs polítics a Barcelona i Badalona, on va ser polèmic mentre va ser gerent de Badalona Comunicació.
ens dels mitjans de comunicació locals. 5.000. Tots xupen. Enteneu per què no s'hi posa remei? Clar, perquè serà igual que Espanya, els expresidents van a les energètiques, no? Per què no s'acabarà això? Home, perquè és la seva prejubilació. Herbàs Mínguez, Maria Jesús, també del PP de Badalona, fins a gener del 2014. La secretària del polèmic organisme Fundació Badalona, Capital Europea del Bàsquet. Pues també, no? Del PP. Jiménez Sáez, José Luis, del PSOE, pura cepa, secretari i coordinació territorial del Partit dels Socialistes de Catalunya. No es compensa prou la feina del partit? Doncs a la diva. A diputar! No estem pagant els sous dels càrrecs orgànics del partit amb els nostres impostos? Sí, però... Nano, tu saps el que és viure a l'Oper Diagonal, allà tenir una mansioneta a Pedralbes, tenir majordom, o sigui, tu no pots... Ja, és que nosaltres no entenem els seus problemes reals. Una casa de més de 400 metres quadrats, sense servei, és un merder que t'hi cagues, xaval, no s'hi pot viure. Has de tenir 2 o 3 i un jardiner, i has de tenir un cotxet que vagi bé, home, de 100.000 cap amunt, no aniràs amb un tuareg de merda. Home, per favor, arribaràs allà al Parlament i tots els teus col·legues diran un cotxe de 50.000 euros, que cutre. No entenem els seus problemes reals. Martínez López Jonathan, un altre del PSC, secretari de Dinamització, Federació, PSC Vallès Oriental i altres càrrecs al PSC comarcal. Jo no he trobat res més. Clar, hòstia, Marc, vols dir que amb el sou del PSC, secretari de Dinamització, i a sobre càrrec a la menjadora de la Diputació, que de diputar de sol a sol, I què està fent el Jonathan Martínez? Ai, doncs ja estava diputant des de les 5 del dematí, i ara a 11:15 encara diputa. Pobra gent. Reinaldo Ruiz Narváez, de Ciudadanos, regidor de l'Hospitalet, coordinador del grup de Ciudadanos a la Diva. Clar, és que la Diputació té un grup de Ciudadanos i ell els coordina. Vinga, va, arranca aquells cartells, tu, més enrere, queda't aquí, els coordina, I professor i col·laborador de dret penitenciari a la UOC. També, clar, el salari de la UOC, més el salari de Ciudadanos, més regidor de l'Hospitalet, més els 5.000 de la Diputació, pobre nano, home, que haurà d'anar amb un Seat Ibiza, home. És que no us en feu càrrec dels problemes que tenen aquesta gent. Kate Xia, de Barcelona Comú, assessora de Colaus Connection. Aquesta, segurament amb la pasta que mou la Colau, que es fa ONGs, com ja hem vist en aquest canal, amb els seus nòvios, exnòvios i nòvies i exnòvies, perquè ja sabeu que combina l'almeja amb el nap, doncs la Kate Xia es dedica només a la Colau. O sigui, no té res més que la Colau, el que li dona la Colau. Molt bé, Kate, felicitats. Potser vosaltres en sabeu més coses i també sobre els modus operandi ja institucionalitzat que s'ha implantat a la Diva. Deixa'm posar això en mode guió, un segon, perquè no ens salti cap trobada. Si algú es molesta, que sàpiga que són els meus impostos i voldria saber si es gasten bé. Quina feina fa cadascun i quina dedicació aplica a canvi d'aquest sou. Home, Marc, que supremacista ets, tu, que són d'esquerres. Us explicaré un cas molt bo de quan jo era regidor de Font-rubí. Va venir a inaugurar una fira multisectorial al llavors president de la Diva, Salvador Esteve. Jo anava amb la comitiva passejant i tots els lepidòpters polítics venien a saludar. Un alcalde d'Unió de la comarca era llavors assessor de la Diva, per Unió. Li va voler donar la mà a Esteve i li va preguntar: ens coneixem? Sí, sóc assessor tècnic de la presidència a la Diputació. Molt bé, encantat. No l'havia vist mai. Allà s'hi anava a signar i a cobrar una menjadora. Molt bo, molt bo, Marc, et felicito, de debò, gràcies, Marc, et felicito molt. Repetim, el xiste. Hosti, això ho explicaré. Diu, això ho va veure en primera persona en Marc Galimany, que en aquell moment era regidor de Font-rubí, i anava amb la comitiva passejant i tots els llepòpters polítics venien a saludar. Un alcalde d'Unió, de la comarca, era llavors assessor de la Diva, per Unió. D'aquests assessors no sabem si era dels tècnics o dels assessors de tofa, diguéssim. Li va voler donar la mà a Esteve i li va preguntar: ens coneixem? Sí, sóc assessor tècnic de la presidència. I l'altre: no, el president no coneixia a l'assessor tècnic del president. Molt bo, Marc, felicitats, Tens un nou seguidor, ara mateix et aniré a seguir. Si no et segueixo ja, que no n'estic segur. Esteve Terrades Lluç cobra més de 5.000 cuques, però el seu currículum justifica sobradament el seu assessorament via... Deixa'm-ho veure, això. Esteve, això és, que deu ser el seu Lluç, assessor d'alcaldia de Mataró, d'Ajuntament de Mataró. Nascut a Mataró als 60, amb una filla i un fill, estudis bàsics,
ha fet estudis artístics i de dibuix, parla els idiomes oficials, francès i coneixement d'italià, ha treballat a diferents empreses de tèxtil de Mataró, ha sigut delegat sindical, ha estat regidor de l'Ajuntament de Mataró de l'any 83 fins al 2008, amb les responsabilitats de joventut, esports, serveis municipals, obres públiques i presidència. Ha estat diputat provincial de la Diputació de Barcelona amb les responsabilitats de joventut als anys 99 al 2003 i de turisme del 4 al 7. De l'any 2008 al 2011 va ser cap del gabinet del govern d'Espanya a Catalunya. Això és el seu currículum. Estudis bàsics. Què vol dir estudis bàsics? O sigui, hola, que heavy això, Hola, que heavy això, xaval. I clar, aquest tio no el pots passar per concurs oficial, aquest tio l'has de posar dit, perquè aquest tio no podria fer un concurs, clar, si no té ni el batxillerat, I mira, i porta tota la vida. Sí. Molt bé. Llavors, l'Esteve Terrades. Hòstia, Esteve Terrades, aquest l'hem de seguir, Bueno, ja d'això. Només en un país de paràsits com el nostre, algú amb estudis bàsics pot arribar a cobrar un sou brut de més de 5.000 euros mensuals. Així va tot. Sí. Mira, aquí, no sé si té a veure això que diu el Josep Costa. No té a veure. Anem a veure les respostes d'aquest fil, que em sembla genial. Aquest fil ja no val, ara val aquest. Pues mira, seguim. Marc Alimany fa 12 hores, avui actualitzaré el meu famós fil sobre una gran menjadora amb 92 assessors posats a dit d'entre 2.000 dedicacions nul·les. Espera't un moment, com obro el fil? Aquí. L'obrim aquí. Avui actualitzaré... Anem a seguir. Opino que els càrrecs polítics cobren poc... No, ja és el que hem vist, és el mateix. No, espera, està actualitzat. Opino que els càrrecs polítics cobren poc, lligat a la limitació i control major. Però en aquest cas la diva ho compensa honrosament. Ara bé, molts ho compaginen amb l'alcaldia o regidoria. Això ja ho hem llegit, Això ja ho hem llegit, però potser hi ha, com la Núria Marín, com està la corrupció del PSC a l'Hospitalet, Celestino Corbacho, Xavier García Albiol, no, mai queden sense menjadora, Neus Munté, el Mascarell, la Parlon del PSC de Santa Coloma. Sí, hòstia, tu... Polítics amb dedicació parcial. Arran de l'escàndol que va provocar aquest fil em van dir que s'ho mirarien alguns polítics, però ja sabeu que hi ha hagut eleccions al Parlament i les cadires ballen. Aquí és un bon lloc per anar a jaure mentrestant. Menjadora. Lluny d'arreglar-ho, ho han incrementat. En un any han passat dels 87, del gener del 2001, als 92 actuals, o sigui 5 més. 26 assessors tècnics i 66 assessors d'aquests de 5 combina a l'americana, saps? La diva ja disposa d'aproximadament 2.200 treballadors, tots aquells nivells que ja hem vist. Diríem que la capacitació i els sous d'aquest personal directiu hauria de cobrir gairebé totes les necessitats, això ja ho hem vist. Anem a veure qui són aquests assessors, això ja ho hem vist. Cáceres, i llavors aquí. Jo crec que ha fet alguna actualització. Aquí hi ha novetats. Novetat. Ivet Castaño Vilella, número 8 del PDeCAT a les eleccions del 14 de febrer, amb 0 diputats, què hi fa el grup de Junts? Oi! Mira aquests trasbassos misteriosos, no només a la menjadora de la Diputació, sinó també entre Junts i PDeCAT. Que dius, ara convé o no convé, Mana PDeCAT. El grup és anterior a la sessió de Junts, però la incorporació no. Novetat, Jaume Clotet i Planes, us sonarà de Twitter, antic director de comunicació del govern. Calia recol·locar el ser substituït per Carles Foguet, el juny del 21. O sigui, això fa poc, 5.400. Vale, aquests ja els hem vist, aquests ja els hem vist. Bueno, va, ja us podeu anar suïcidant, nois, vinga. Anem-nos suïcidant. No només al Parlament paguen sous que no toquen la Diputació, és un pou de lladres i vividors. Aquest és el fil, sí, no. Sí, espera, com tanco aquest anunci, un moment. Aquí, perdoneu. Llavors, sí, durà la Fiscalia les motxilles de la Diputació. Solidaritat, això és del desembre de l'11, Solidaritat ha tornat a demanar la informació que l'ENS encara no ha facilitat. Solidaritat Catalana per la Independència, us en recordeu d'aquest, Hòstia, el Tena, tu. Ha anunciat aquest divendres al matí des de la Diputació de Barcelona que durant la primera quinzena de gener immediatament es presentarà una denúncia a Fiscalia pels sobresous il·legals de la Diputació. Repeteixo la data, per si no queda clau, del desembre del 2011. I al desembre deien que al mateix gener s'hi posaven. Denúncia de Fiscalia per sobresous il·legals a la Diputació, les anomenades motxilles. El diputat de Sí, de Solidaritat per la Independència, Alfons López Tena, s'ha reiterat que la Diputació ha reconegut que eren il·legals. I ha afegit
tot que el president de la Diputació, Salvador Esteve, ha fet un decret per evitar pagar-ne de noves, que es beneficiaven i segueixen cobrant. Bé, doncs ja està. I ja dona per cul, saps? Molt bé, aquest és el fil del gran Marc. Patriota Català Televisió.